La sala Papera Música de Capellades ha estat l'escenari del concert de Sant Jordi del municipi. Amb les corals Sitges Canta i Noves Veus de Capellades s'ha ofert un programa amb diverses peces. El concert de Sant Jordi és una tradició a Capellades i s'ha fet el dissabte 21 d'abril al vespre.